Obrim plana poliesportiva i hem pogut veure David Ferrer després de tornar de Dubai. El de Xàbia s'ha entrenat amb Rafa Nadal a la pista principal de la Davis a Benidorm. Els dos han treballat dur en la primera jornada d'entrenaments. Tomi Robredo també s'ha afegit a l'equip i Sèrbia ja compta amb la seva estrella Novak Djokovic, que també ha volgut provar la pista. A concentrar-se en la Davis, que jo en casa, en València, i és una cosa que fa especial il·lusió.